Oh! Hola! Oh! Hola! Jo sóc la Clara Zenov, directora de l'Escola de Clown Internacional Cow Clown, sí? Oh! Ui. Fins ara, la gent per treballar amb mi havia d'agafar un avió, deixar la seva vida, tot un mes, com a mínim, i venir aquí. Ha sigut preciós, però ara he decidit donar la possibilitat a que les persones puguin treballar amb mi d'una altra forma. Oh. He decidit fer una cosa molt més còmoda per a tu i per a mi, sobretot. Oh. És una forma de treballar molt més còmoda i pràctica. Potser on vius tu no hi ha cap professor de clowns. Això realment pot passar per molt increïble. O potser has fet ja molts de cursos de clown i ara el que necessites és una ajuda específica en el teu pallasso. O potser tens una idea i no saps com fer que sigui clown. O potser tens alguna cosa a dir sobre el món i no saps com fer-ho clown. O potser ja tens un número fet i el vols millorar. Encara no et sents 100% clown i no saps com millorar-ho. M'encanta ajudar a la gent a fer tonteries. M'encanta ajudar la gent que volen ser més ells mateixos. M'encanta veure cada persona qui és i quines tonteries li escauen més. Wow! Com puc ajudar les persones a ser més clowns des de casa seva i jo des de casa meva? I jo vaig pensar, com puc ajudar aquestes persones que no poden venir a cal clown? Oh, com? I pensant, vaig tenir una idea. Sí, vaig tenir la idea d'ajudar a la gent des de casa seva. Casa teva, casa meva, casa de tots. Una, amb el meu curs de clown online, que és super complet i les persones aprenen molt ràpidament. I tot això al teu ritme, quan tu puguis. Sempre rebràs molt i molt de feedback personal. 2. Donant-te classe de forma personalitzada online i això li direm coaching. 3. Després d'haver treballat amb el teu pallasso, generarem material per fer números. Tot molt personal. 4. Dirigiré els teus números de clown. Poden ser els que ja tenies fets o els que hem fet juntes. 5. Et donaré tot el meu suport, però clar, via online. I tu em preguntaràs, com ho farem tot això? Està xupat.
Tot això ho farem amb el telèfon, amb el WhatsApp, bla bla bla. Hello! Amb l'Emilio. I amb una càmera de vídeo. Ara ja no tens excusa per no ser pallasso. Si em truques, et puc assegurar que acabaràs sent més innocent, més bonica i molt més tonta. Ring, ring! Oh! Cau, cau! Jo tinc la solució pels teus problemes graus! Vols ser tonta? Això és una escola molt sèria. Oh. Truca'm!